Olaveus, una veïna de Lleida denunciada per els Mossos d'Esquadra a la discoteca Biloba perquè l'excés de soroll que genera aquest establiment d'oci nocturn ha provocat insomni a la seva filla. Segons la dona, la menor té problemes per conciliar el son des que la discoteca va obrir portes. Aquesta mare va portar la seva filla a un centre d'atenció primària on se li va fer un informe que demostra que la menor pateix trastorns del son. Per aquest motiu, la dona considera que la discoteca maltracta la seva filla. Aquesta denúncia ha estat el detonant perquè l'Associació de Veïns de la Bordeta presenti una queixa a l'Ajuntament de Lleida sobre els elevats decibels que emet la discoteca durant la matinada. De fet, a la veu de Lleida hem rebut moltes veus ciutadanes queixant-se per aquest mateix motiu. Des de la discoteca Biloba, que es troba ubicada al polígon Neoparc, al costat de la IE11, asseguren que s'han pres mesures per reduir l'impacte acústic, encara que reconeixen que són conscients de les molèsties que en ocasions provoquen als veïns. És tot, gràcies per la vostra atenció. Més notícies a les xarxes socials de la veu de Lleida. Fins aviat!